El programa d'estiu per als joves inclou classes de piragüisme i surf. La iniciativa municipal ha tingut bona resposta i cada dia nens i nenes aprenen i es diverteixen entre remullada i remullada. Terra endins també es poden practicar esports d'aigua. Al Parc de l'Agulla, que és el dipòsit d'aigua de Manresa, cada dia un centenar de nens i nenes d'entre 8 i 16 anys poden practicar el piragüisme i el windsurf gràcies a les estades esportives que organitza l'Ajuntament en col·laboració amb entitats com el Centre Excursionista de la Comarca del Bages, encarregat d'impartir les classes. Per no començar la casa per la teulada, primer cal una mica de teoria, les nocions bàsiques per saber fer anar a la planxa de windsurf, després a l'aigua. Però aixecar la vela no és tan fàcil com sembla, però les remullades inevitables són poques. Arriba el torn dels aprenents a piragüista. Avui els nens aprenen una cosa molt important per a aquest esport, perdre la por a volcar, encara que volcar de tant en tant va bé amb la calor que fa. L'objectiu del curset és divertir-se més que fer-ne grans professionals. El que ensenyem aquí sobretot és anar recte, mínimament, i a girar. La resta de maniobres les deixem ja per si volen aprendre'n més endavant en una altra banda. Amb això ja en tenen prou per disfrutar una bona estona. També aprenen a mullar-se i a volcar, que és el que els agrada més, això sempre. Aquestes estades duren una setmana i se n'han organitzat 4 amb prop de 400 nens inscrits. Bé, les colònies esportives, com altres activitats que es fan durant l'estiu a Manresa, incloses dins del programa de l'estiu Esteu, va néixer com una idea ara fa uns anys des de la nostra regidoria per tal de coordinar totes aquelles activitats que es feien a l'estiu a Manresa dedicades a joves i a infants. I això ho vam voler fer per intentar ordenar, posar en ordre una mica tota l'oferta que hi havia. D'aquí va néixer l'estiu Esteu com un intent de fer això, de posar ordre. El programa L'Estiu Esteu ha inscrit aquest any 2.000 nens en els diferents tallers esportius, urbans o d'esplai. PortAventura ha començat les